Un acte amb molta devoció per gaudir de la millorada imatge de Santa Rita. Als fidels li han cantat el seu himne. I comprovant la feina feta per restaurar-la. Estava molt malament, més que res perquè havia sofrit diferents intervencions i estava recobert de capes pictòriques, que no eren reversibles. Hi ha hagut moltes parts de retaule que s'ha hagut de restaurar a punta de bisturí. Vull dir, són molt de centímetres quadrats i anàvem molt, molt a poc. Fins i tot s'ha creat una nova figureta d'àngel. Havia desaparegut un dels àngels i s'ha reproduït la talla que s'ha fet de fang, un escultor en Bernat, i llavors pues, l'han tornat a policromar i dorar com si fos una talla, i creiem que el resultat ha estat molt positiu. Santa Rita, coneguda per ajudar les causes ja perdudes, compta amb molts fidels, assegura el capellà. Santa Rita genera eso, ¿no? Genera una confianza en la intimidad de gente que viene aquí, de toda clase y condición, de toda edad, y que se sienta y en el interior de su corazón entabla con la trascendencia, se abre a través del testimonio de esta mujer impresionante. Per evitar que els devots toquin la imatge, hi han col·locat una peça de metre quilat que no impedeix veure a la perfecció la santa, i al retaule peces que daten del 1715 al 1723.